Vall de Núria proposa tocar la neu aquesta temporada d'hivern. L'estació de Queralbs ofereix experiències lúdiques a l'abast també d'aquells que no esquien. Es planteja un nou programa d'activitats més divers i extensiu per permetre diferents experiències als visitants de dia i a les persones que s'allotgin a l'hotel. Exemples són els cursos de fotografia, la gastronomia de muntanya, la construcció d'iglús o el busseig sota el gel. Ara bé, els viatges en el tren cremallera, juntament amb el parc lúdic, tornaran a ser les activitats estrella. Baiter 2000, amb el forfet de 25 euros, ofereix experiència de l'esquí accessible a tots els públics i en particular a les famílies. En aquesta línia es contemplen descomptes especials i equipaments com el miniclub L'Esquirol. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya també està treballant en la captació de més usuaris internacionals. Seguim sent estacions de família, però els millennials ens interessen molt. Amb les tecnologies, amb la digitalització, podem arribar en aquests nous mercats de gent del nostre país, però sobretot molt important, que podem dirigir-nos directament a mercats internacionals. L'estació Setcases també llança una proposta amb noves activitats i promocions per fer més atractiu l'esquí de dilluns a divendres. Baiter és l'estació més propera pels esquiadors gironins. Un gran reclam per a tots ells és poder veure la Badia de Roses des d'una alçada superior als 2.000 metres.